Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la Com. Sí, doncs jo agafaria la guitarra. Doncs agafem la guitarra. Notareu que la meva veu... S'allunya. S'allunya i la meva també. Però la teva perquè l'allunya si la tens aquí al costat. Estem agafant la guitarra. Perquè surti per la tele, com aquella senyora. Que no, el dia que van sortir per la tele va ser divendres per l'Extraradi 1000 amb l'Ivan López, que estava fent la realització. Aquesta senyora aquell dia va dir, salgo per la ràdio. Jo estic fent un gag visual molt bo, però aquí no veu ningú. No, sí, en Jordi Cortines ho està gravant tot. Això estarà demà penjat al nostre blog. L'hauria fet de veritat, llavors. Hauríem d'explicar que primer... Calla un moment, que anem a fer una cosa de ràdio aquí. Que primer vam tenir la intenció d'agafar totes les cançons amb tot lo destacat dels pobles i ajuntar-ho en una sola peça. I va quedar una cosa bastant amena d'unes 14 hores o així. Molt fàcil, molt suau, molt fàcil. No tenim tant de temps. I clar, perquè realment a la ràdio el temps és com el terreny que fas servir per plantar tomàquets, hort, no? Hort. I llavors el que vam fer va ser... Què vam fer, Marc? Què vam fer? Doncs mira, vam dir que ajuntem tots els pobles, fem un poti-poti de tots els pobles i ens inventem una població que tingui el més destacat de tot l'Extraradi barceloní. Perfecte. Llavors, en directe a l'Extraradi de Com Ràdio, amb Moji i amb Marc, interpretar l'himne de... Ja ho veuràs. Ja ho veuràs del Llobregat, per exemple. Quan vulgueu. A one, a two, 145. A Sant Feliu em sento atractiva. M'agrada Sant Boi, em torna boi. Els malenites poden viure i treballar. El mateix que passa a Sant Adrià. Perquè el poble perfecte no existeix. És una suma de tots ells. Sant Fadrià de Badavits, Esplugues de Cornellà. Sant Fadrià de Badavits, Esplugues de Cornellà. Amb el reig de l'A. Pa caminar me voy a Cornellà, que hay cosa pel suelo. Fins a Badalona, on viu la Ramona. M'agraden Esplugues per les dones madures. Ja sabeu que Belvitge només rima amb caniche. Perquè el poble perfecte no existeix. És una suma de tots ells. Sant Fadrià de Badavits, Esplugues de Cornellà. Sant Fadrià de Badavits, Esplugues de Cornellà. Bé, aquesta és la nostra última secció. Però algun dia tornarem. Tornarem i omplirem estadis. Omplirem estadis com Falete. També recordar-vos que ens podeu seguir al facebook.com/mochimarc. El Marc també el podeu seguir al xat Col·legiales Cachondes, on lògicament el seu nick és Mochi. També volem donar les gràcies a la gent de l'Extraradi. I amb algun membre del programa, també. Sapigueu que per nosaltres ha estat un plaer. Per vosaltres una tortura. I per les nostres nòvies una manera de tenir temps per passar amb els seus amants. I si ens voleu visitar ens trobareu a on? En un poble. Un poble que es diu com? Vols que t'ho digui? Vinga, va. Que t'ho dic? Rapidet, que queden 2 minuts. T'ho dic, Som-hi. Vinga. Sant Fadrià de Badavits, Esplugues de Cornellà. Sant Fadrià de Badavits, Esplugues de Cornellà. Un glopet d'aigua.
Potser sí. Sant Fadrià de Bada, Bitges, Plugues de Cornellà. Ens ha agradat molt. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.